Tezuki, per favor, vull que em cremi, sisplau. Però tu... De pressa, si no aquest individu us tornarà. Vinga, no diguis bestieses. Sóc incapaç de fer una cosa així, tu ho saps. No pot ser que aquest mocós tingui tanta resistència. Chiriko! Ja n'hi ha prou, Chiriko! Per culpa d'un marrec. No penso perdre! Encara quasi! Perdut-li 10 grama! Oh! Sóc un guardià de les 7 constel·lacions de Suzaku! Oh! Chiriko! Prou, marrec, però què fas? No permetré que te'n vagis enlloc! Moriràs amb mi! Deixa'm anar! No puc creure que aquest nen m'hagi derrotat! Chiriko! Resisteix. Ara et curaré les ferides. No pots. Si ho fessis, Mitsukake, també salvaries l'individu que hi ha dins meu. Chiriko, però no veus que moriràs? Tant és, Miyaka, prefereixo que em deixeu així. Em sap molt greu, perquè no us he pogut ajudar gens, ho sento molt. Què dius, noi? Amb això que has fet, Chiriko, ens has salvat a tots, que no ho veus? És veritat, Chiriko, tu no has sigut mai ni un covard ni un inútil. Sisplau, Miyaka, vés-te'n de pressa. Si no atures la sacerdotessa de Seiryu. Però jo... Miyaka, t'ha dit que te'n vagis. Que vols que el seu sacrifici hagi estat en va? Vés-hi, sisplau, Miyaka. Yui, puja a l'altar. Miyaka, finalment ha arribat. Finalment ha arribat l'hora d'invocar Seiryu. Tezuki, Mitsukake... No us preocupeu per mi, aneu-se'n. Però et trobaràs sol si et deixem. Per això ens quedarem una estona més.